I el que us volia dir, i això és una sorpresa, és que estan fent una novel·la, o sigui que aviat tindré una novel·la de la Mercedes Arisacs. I l'altra persona que no ha pogut estar amb nosaltres, quan jo preparava la llista, l'editorial em va dir que fes una llista de la gent que apreciava i tal. Estava preparant la llista abans de l'estiu. I me recordaré sempre com és la vida. Estava fent la llista i de sobte vaig sentir el que molts recordareu, l'incendi que va haver-hi a l'Empordà. Jo estava supertrista per l'incendi que havia passat a l'Empordà i de sobte sento que Esther Tusquets s'ha mort. Vaig pagar un susto perquè estava preparant la llista i de sobte bé, l'havíem conegut perquè li vam fer una entrevista a la ràdio amb la seva filla Milena, vam anar a l'editorial i una dona fantàstica, sincera, honesta i una de les millors escriptores, crec, d'aquest país. I bueno, la llista es va quedar allà i la carta es va quedar allà, però si en algun lloc estàs, Esther, pues res, que gràcies per haver-te conegut. I una cosa molt maca d'aquesta novel·la també és que ho parlava l'altre dia amb la Cris, una cosa molt maca és que els que aquí esteu, que no penseu que hi ha res més després d'això, doncs vale. Però els que sí penseu que hi ha el després, la novel·la també intenta dir que, bueno, que inclús hi ha el després, no? Jo crec que és un cant a l'esperança en tots els sentits. I bueno, agrair-vos a tots que heu vingut perquè l'important sou vosaltres. Gràcies.